Finalitza ara el ball solemne curt de l'Àliga. Ja podríem dir la música de l'Àliga amb el toc de les campanes que novament podem escoltar des de la Prioral de Sant Pere, que també tenen el seu important paper i significatiu en aquesta festa major. Els membres del CRAC que acompanyen l'Àliga. Una Àliga que mostra en aquests moments la seva cara més festiva. Diferents colles del seguici festiu que van arribant a la plaça Mercadal, al centre neuràlgic de la festivitat, a diferència de la festivitat de Misericòrdia, que, com saben, lògicament es concentren davant del santuari. Veiem l'Àliga ballant aquí, just davant del consistori. Avui les diverses colles aniran passant una per una per tal que tothom pugui veure i disfrutar dels seus balls. De fet, el seguici festiu ha vist en els darrers anys com s'anava ampliant. El basilisc, per exemple, és un dels elements festius més recents, però ja en la recta final d'aquest ball de lluïment dels elements del seguici festiu.